Ei, nois, recordeu que ens ha dit el Solans que hem d'explicar la hackathon que van fer les obagues. El repte era clar, pensar com a ciutadans globals i actuar des de la sostenibilitat. Fer un projecte real, amb impacte, i no només per aprovar. Ens van desplaçar fins a les obagues en bicicleta a ple hivern, a -3 graus. Això ja era un acte simbòlic del que volíem representar. Allà vam viure junts, treballar en equip i dissenyar un edifici amb criteris bioclimàtics. L'edifici havia de ser funcional, eficient i responsable amb el planeta. Vam utilitzar l'eina digital Floor Planet 3D per fer el disseny i va ser brutal veure com les idees es tornaven realitat. Però no era només tecnologia, era també conviure, escoltar, respectar les idees dels altres i prendre decisions importants. El més fort, que ens van avaluar amb criteris clars, com si fóssim professionals, amb rúbriques. I també ens vam avaluar entre nosaltres. Ens vam sentir escoltats i valorats per experts, com el Camp d'Aprenentatge de Juneda, l'Ajuntament o la Bateria, i això ens fa créixer. A més, vam ser signoris en un projecte d'enginyeria i vam programar, liderar, presentar i trencar tòpics. Per nosaltres, ser ciutadans globals no és només pensar en el canvi climàtic, sinó fer alguna cosa, col·laborar en el nostre petit món. Això no ha estat només una activitat, ha estat una experiència que ens ha fet sentir-nos part del canvi. Vam començar pedalant pel fred i vam tornar a casa amb el cap ple d'idees i el cor ple d'experiències.